La Festa de l'Arròs torna a conquistar els paladars dels valencians. Més de 20.000 persones han participat en l'última edició del Tastarròs. En esta ocasió, la iniciativa impulsada des de la denominació d'origen Arròs de València ha comptat amb la col·laboració del Patronat de Turisme per a mostrar la diversitat de la cultura arrossera valenciana. I que té una visió molt clara, que és demostrar que n'hi ha una cuina creativa que va més enllà de la cuina tradicional arrossera. És a dir, que l'arròs també té puesto en la cuina creativa. Volem demostrar que el recetari tradicional arrosser valencià és molt ampli, que n'hi ha vida més enllà de la paella. Aquesta col·laboració s'inicia a principi de la legislatura i quan aparegué el nostre del tros al plat, no? Sempre hem treballat conjuntament, perquè molts productes venen de les comarques, però és veritat que l'horta que abraça a la ciutat de València també és molt bona productora. Per tant, no podíem deixar de treballar conjuntament, perquè al final som tots valencians. Esta tercera edició ha permès degustar arrossos d'allò més variats a preus populars. L'èxit ha sigut tal que s'han repartit més de 10.000 racions, totes elles servides en vaixelles sostenibles, en una clara aposta per la conservació del medi ambient. Per a nosaltres això és un element més a posar en valor, perquè per a nosaltres el medi ambient, el nostre territori, és un element també molt important i que millora després la qualitat del producte que en aquest territori se genera. Cuiners d'una desena de restaurants han mostrat la diversitat del receptari arrossero i han visibilitzat la estreta relació entre el paisatge, el producte i la cuina de València. Són actes que d'alguna forma donem a conèixer la nostra gastronomia, donen a veure que els cuiners no estan treballant en productes que no són de fora, sinó que estan treballant en productes quilòmetre zero, que fem una... D'alguna forma el que mostrem és que treballem en producte, diguem, molt grat i molt fresc. Aquest tipus d'actes serveixen per anar reivindicant la nostra cultura, la nostra forma d'entendre la vida, perquè som mediterranis, som de sol, som de camp, som de platja i som oberts, extrovertits, i som a cuinar al carrer. A més del Congrés del Tros al Plat, el Tastarròs 2018 ha comptat amb diverses exposicions, actuacions musicals i un sequer urbà per a mostrar la forma d'assecar 10.000 quilos d'arròs. Amb esta iniciativa de la DEO Arròs de València, ha tornat a demostrar l'èxit de la gastronomia valenciana en tota la societat.